Si el mar tingués baranes i el tom del cel mollons, prou sabria on cercar-te, mes no hi vindria, no. Si pogués posar en gàbia el plomatge del foc, si el vent tingués andanes, brides i estrepa el cor, si pogués alçar tanques al jardí de l'amor, prou sabria on cercar-te, mes no hi vindria, no. No ho sents? S'obren les portes, portes i porticons. La pluja trenca ribes, finestres i balcons. I és aquí on jo et cerco, no sé per què ni com. Dins la nit esmolada, com la tempesta al torb, pel mar sense baranes, pel cel sense mollons. And you look for